Hola, em dic Dida i ara us explicaré el conte de la Tània i les tortugues. Un bon dia van anar al mercat i la Tània va veure una tortuga dins d'una gàbia i va dir: "Pare, compra una tortuga", i el pare li va dir: No la compris, no la comprarem. I per casualitat un dia van anar d'excursió que hi havia tortugues, els rèptils, i van anar d'excursió, van anar al seu pare quan van tornar, va descobrir en l'excursió que els animals han de viure lliures, no han d'estar a casa, perquè la Tània no havia pensat en la vida de la tortuga. I després va anar a casa del pare i no li va parlar. Va fer dibuixos i molts dibuixos i van arribar a un acord al final. Li va dir al pare a la Tània: "Mira, Tània, jo no et deixo comprar una tortuga, però pots fer tants dibuixos de la tortuga tant com vulguis." I van ser feliços i van comprar nissos.